L'alcaldessa de Taradell, Mercè Cabanes, ha visitat aquest dimarts el programa El Termòmetre, amb Rubén Vázquez. L'alcaldessa va fer un repàs a l'actualitat del seu municipi i va explicar per primera vegada algun dels projectes clau que han de marcar aquesta segona part del seu mandat. La construcció d'un skatepark i la remodelació de l'entorn del pavelló poliesportiu del Pujaló són els grans temes d'actualitat que Taradell està posant en marxa. En aquell espai hi havia un skate. Nosaltres volíem reubicar-lo allà. Els veïns ens van dir que no, i aquest skate sembla maleït i ningú no el vol. A veure, tothom vol l'equipament, i jo ja en som conscients. Tothom vol equipaments i ningú vol els desavantatges que tenen els equipaments al costat de casa. És que ningú no vol allò, la deixalleria, el pati de darrere, ningú no vol la pista poliesportiva a la plaça de davant de casa, etc. Per què? Perquè a vegades l'ús i abús doncs, comporta doncs, un desgastament per als veïns. Després, el que hem decidit és en aquest espai del carrer de les Abelles, doncs, era un espai com molt desaprofitat i vam dir que l'havíem de, diguem, dignificar. I el que vam fer és això, posar unes porteries bé. Inclús ahir en la Junta de Govern d'ahir doncs, vam acordar que hi posarem llum perquè realment es pugui fer servir més aquesta pista de porteries. L'skatepark finalment anirà a l'altre extrem del bosc del Pujaló, un espai que sembla idoni per un servei que el poble encara reclama. Tenim un espai que al final jo crec que va ser el primer que vam pensar fa 2 anys i escaig i jo crec que al final serà el que anirà. Que seria? Seria, doncs mira, la rotonda del tanatori. Jo crec que allà no molestarà i Carreteres ens ho deixa fer i per tant doncs al final haurem d'optar per aquest espai i a més quedaria com un continu, com bé has dit, el Pujaló, que ara ja hem fet una zona per als gossos sense acompanyament, vull dir que puguin esvergir-se per allà, doncs fer com un camí, diguem, de camí esportiu, no? Que vindria de la zona esportiva del camp de futbol cap al pavelló, cap a l'EAS i cap aquí, no ho sé. És una possibilitat. Ja fa uns mesos aquest servei es va retirar de davant del pavelló del Pujaló i ara sembla que l'skatepark de Taradell tornarà a la vida en un espai idoni.